Vaig trobar que era molt divertida i després, com que ja sabia que l'havia de dirigir, vaig pensar que era difícilment divertida de dirigir-la, perquè no es tracta de fer comèdia petarda, sinó que es tracta d'anar al fons de la qüestió i d'anar molt en sèrio. I això, quan fas comèdia, és de la part complicada. Llavors va ser llegir-la i ja vaig començar a plantejar com l'hauria d'encarar. Que és un tema molt actual, no? El tema de l'edat, cada vegada anem més tard a tenir fills, perquè la vida ens porta que hem de sortir de la universitat, volem triomfar, les nostres carreres professionals. Quan ja estem estabilitzats, acostuma a ser ja amb una edat ja tardana i decidim ser pares, i això, clar, la natura és sàvia i ens posa més problemes davant d'això, no? Els 4 actors que hi ha en l'obra reconeixen aquest tema i saben des d'on tractar-ho. I és un tema bastant seriós i que a sobre sigui un tema que ho expliquen els homes amb un text escrit per una dona, o sigui, una dona, la visió que té sobre un home parlant d'aquest tema, ho fa molt interessant, perquè ens col·loca en una part que a vegades no ho sembla, però ens col·loca en una part que, encara que siguem molt burros, tenim la nostra part de sensibilitat. I la nostra sensibilitat, quan l'expressem amb els amics, cosa que ens costa molt, tot d'una és molt interessant veure com parlen els amics d'un tema que aparentment no en parlen. Trobo que això de l'obra està molt bé, aquesta idea que ha tingut la Susana d'escriure això, de mirar-nos pel forat d'un pany i veure com de burros podem arribar a ser i com de macos i tendres podem arribar a ser. El públic que vingui a veure l'obra al Teatre Goya s'emportarà no un, sinó uns quants somriures i uns quants riures. I una bona reflexió. És un tema molt actual, parlar de la paternitat en el sentit homes, pares, davant d'un conflicte quan pots i no pots tenir fills. Perquè és una comèdia, però una comèdia que va molt en sèrio. Una comèdia que et fa pensar què faries tu, fins a on ets capaç d'ajudar un amic. Soc realment amic o no ho soc? O un amic, per ser fet de ser amic, té el dret de demanar-te tot el que vol o no? I tot això en clau de comèdia. És a dir, vindran, reflexionaran, riuran i s'ho passaran molt bé.